El centre jove El Mercat de Mislata acull del 7 al 30 de novembre l'exposició Sent i Respira Valencià, una mostra itinerant resultat de la col·laboració entre la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València amb l'Escola d'Art i Superior de Disseny per a la sensibilització i el foment de l'ús del valencià als diferents municipis. I és un recull de les campanyes de promoció del valencià que fa la Diputació, la seva Unitat de Normalització Lingüística, però també de molts pobles de la Comunitat Valenciana, de les tres províncies, campanyes que hem fet al llarg dels anys per a promocionar la llengua. És una exposició molt didàctica en la qual trobem molt de vocabulari, perquè principalment el que vol és que se normalitzi l'idioma entre la gent estudiant, i naturalment també és una reivindicació de que la llengua és una senya la més important d'identitat de la comunitat. A més, en aquests moments tan difícils en els que la promoció i la difusió del valencià no es troba al seu millor moment, són molt importants aquest tipus de campanyes per part dels ajuntaments. Ahir va ser un dia molt trist per a les persones que ens dediquem, no sols que som valencianoparlants, sinó que estimem tant la nostra llengua i la nostra cultura. El tancament de Canal 9 ha sigut una notícia molt trista, molt forta, perquè això suposa un atac directe i contundent a, no sols a la llengua valenciana, sinó a la nostra cultura, a tot allò que és nostre. És un silenci, és una manera de silenciar la nostra cultura i no ho podem consentir. L'emissora de ràdio i de televisió principalment és com si fos la veu de tots els valencians. És la finestra oberta a la cultura per a que arribi a totes les cases, a tots els valencians, perquè les coses que se fan a la comunitat no se fa en ninguna altra comunitat. Estic molt apenada. Els alumnes de tercer curs d'esta escola realitzaren projectes per elaborar un material gràfic i els treballs exposats són els seleccionats de cada concurs d'idees, alguns dels quals han obtingut premis nacionals i internacionals. Una exposició que recorrerà fins al desembre de 2014 un grapat de pobles valencians i que l'Ajuntament de Mislata, que ha estat el primer en acollir-la, rep i distribuïx a través de l'Oficina de Promoció del Valencià, que depèn de la Regidoria de Cultura.